amb una marca de 2:12:44. Tercera classificada i medalla de bronze, Marina Guerrero, de la Vinya Manresa. Entrega el senyor Carles Baronet, vicepresident de la Federació Catalana d'Atletisme. Amb una marca de 2:11:29, sotscampiona de Catalunya absoluta, Gina Stevens, del futbol. Va, JC. Vamos, va. Fa l'entrega Carles Baronet, vicepresident de la Federació Catalana d'Atletisme Sub-23, Aitor Caldito, del Club Atlètic Igualada, Gerard Fuentes, de la Unió de Terrassa. Fa l'entrega Josep Marc, representant territorial de l'Esport de Barcelona, en la prova de la llargada masculina, categoria absoluta. Fa l'entrega Carles Baronet, vicepresident de la Federació. ¿Algo mejor? Amb una marca de 7:15, primer classificat i campió de Catalunya absolut, final dels 3.000 metres llisos femenins. Tenim campiona de Catalunya de cross, Marina Freixa, de la Federació, Laura Rodríguez, del Figueroles, José Guerra, de la Vinya Manresa, Maru Alcuyo, de l'Encara Lleida, i Paula Adriana, del Futbol Club. Vale, Vicenç. Vicenç, va. Llistó de la perxa en 4